Bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Jo dono simplement la benvinguda, després ja diré unes paraules i òbviament després em posaré a disposició dels mitjans de comunicació com correspon al portaveu. Però en qualsevol cas, agrair-los la seva presència. Per nosaltres aquest, ho dic ja d'entrada, diguem-ne, presentar el nou portal GenCat és un acte important. Vull agrair d'entrada també doncs, a tota la gent que l'ha fet possible, a tot allò que se'n diu el back office que hi ha darrere, perquè un portal funcioni, perquè la informació, després veuran que els en donaré alguna dada, doncs flueixi i puguem atendre el conjunt de la ciutadania. Al darrere hi ha un equip, hi ha uns equips de gent doncs, a qui volia agrair tota la seva dedicació i tota la seva professionalitat. Perquè ens presenti com funcionarà a partir d'ara aquest portal, dono la paraula al senyor Jordi Graells, responsable de continguts i innovació de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, que ens farà la presentació. Gràcies, honorable conseller. Jo aniré molt de pressa, explicaré les novetats tècniques respecte al web d'on partim. El web d'on partim és aquest que coneixen vostès perfectament. Hi ha una munió de continguts, respon també a un altre moment. D'aquí nosaltres passem a aquí. Aquesta és l'imatge del nou web de GenCat. Aquest nou web té molts avantatges i noves funcionalitats que segurament es comentaran, però pel que fa a aspectes tècnics destacables, el que volia dir és que hi ha una navegació molt més fàcil, hi ha informació més actual, hi ha darrere un programari lliure, hi ha un motor, un gestor de continguts fet en programari lliure, importantíssim, i després, pel que fa a les característiques tècniques i a les pautes que s'han seguit, doncs hem procurat seguir fil per randa de les indicacions de desenvolupament web del Centre de Telecomunicacions, del CTITI, i a més hem seguit els estàndards internacionals que fixa el Consorci W3C. Dins aquesta actualització del web, un dels trets més destacables és que el web és el que en diem en català adaptat a dispositius, i en anglès n'hi diuen responsive design. I això vol dir que en el moment que vostès, quan es publiqui al llarg del dia avui, el web poden fer la prova vostès mateixos, amb la versió d'escriptori, que és on som ara, quan empetitim la pantalla, quan empetitim la pantalla, podem veure l'escalatge dels diferents formats. Aquest encara, com veieu, està compost per capses molt senzilles i uns menús molt clars que de moment tenen una composició, si veuen aquests dos blocs on hi ha la Catalunya ara, que de moment es manté la composició vertical. En el moment en què el fem més petit, aquests mateixos blocs salten fins a configurar-se d'una altra manera. Aquest format intermedi es correspondria a les tauletes tàctils, iPads i companyia. En el moment en què el fem més petit, fixin-se què passa en el menú del capdamunt, que canvia absolutament cap a una imatge molt més de telèfons intel·ligents o de dispositius més petits. I la composició cada vegada doncs, podríem fer-la més petita i veuríem doncs, com es pot adaptar a qualsevol tipus de dispositiu. Això d'una banda. De l'altra, hem volgut facilitar al màxim l'accessibilitat. I hem incorporat un programari que més enllà de els programes que es fan servir o els dispositius que actualment es fan servir i que s'han de descarregar expressament moltes vegades, en aquest cas l'usuari no haurà de descarregar-se res, tot en versió web, i a més no haurà d'invertir diners comprant alguns productes perifèrics que li permetin usar aquest tipus de productes que faciliten l'accessibilitat. Aquest programari, de moment, hi podem accedir des del faldó. Aquí tenim un enllaç, que és versió accessible del web, i el que fa aquest programari és una mena de capa en el qual ens divideix per diferents àrees
al mateix web i ens dona l'opció d'accedir-hi o bé per teclat o bé per comandaments de veu, com això s'havia fet fins ara la majoria de programari que feien els webs accessibles, o bé en sons guturals per algun tipus de minusvalideses més severes, d'acord? I també es fa compatible amb altres lectors d'accessibilitat que ja hi ha al mercat o que poden respondre a protocols com altres que hi ha actualment, més estàndards. Llavors, si torno, si veiéssim, jo aquí clico a l'1, diuen accedir per teclat, no vull que em doni, no vull donar indicacions de veu, clico un altre cop a l'1 i veiem això que els hi comentava, no? Es divideix la pantalla en diferents zones i a partir d'aquí no faré ara la navegació, ens entretindríem molt, però és una cosa molt fàcil i intuïtiva. I qualsevol persona, sigui amb teclat, sigui amb comandament de veu, o amb, amb les possibilitats que ens impedeixi el nostre estat físic o sensorial, doncs estaríem en un pla d'igualtat de condicions per consumir els continguts del web. Surto i ja per acabar una miqueta el que també una de les novetats importants del web, i amb això s'acabo, és que hem intentat reaprofitar recursos de tot tipus. Hem agafat en aquest espai central que es veu aquí, em sap greu perquè només enfocarem una pantalla, però en aquest espai que hi ha al capdamunt del Catalunya Ara, de l'apartat aquest, podrem indicar-li de publicar missatges sobre qualsevol incidència o qualsevol avís de protecció civil que necessitem comunicar a la població. És un web amb uns continguts molt més actuals, d'una interacció amb la ciutadania més gran, i ara així mateix la gent de responsable de protecció civil poden publicar en aquests moments, com veuran, un missatge tan sols amb un recurs tan senzill com fent servir el perfil de Twitter d'Emergències Cat. En aquest perfil de Twitter publiquem un missatge en el qual hi afegim una etiqueta i la tecnologia mateixa ens permet capturar el contingut d'aquest tuit, i ara properament veuran en qüestió de segons, com veuen, no hi ha cap truc, és un senzillament reaprofitar el que ja ens ofereixen les aplicacions de xarxes socials i posar-les al servei de l'atenció ciutadana. Ell mateix, en els posteriors segons, doncs l'esborrarà fent servir un altre tipus d'etiqueta. I ja per acabar, recordar que el web, com ja fa un cert temps de la Generalitat, ofereix tots els seus continguts perquè totes les institucions els puguin reutilitzar. Institucions, empreses o el que sigui. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies per aquesta sintètica, com deies, presentació. Jo simplement, diguem-ne, per fer-hi una aportació doncs, des de la perspectiva de les responsabilitats del propi govern i, òbviament, de les persones que m'acompanyen en aquesta taula, el senyor Josep Martí i el senyor Ignasi Genovès, que són els directament responsables de tota l'àrea de d'entre altres, però de tota l'àrea també de l'atenció ciutadana, jo els hi volia fer simplement alguns comentaris, donar-los alguna informació addicional. No? En primer lloc, aquesta iniciativa la situem en el context del compromís del govern amb la transparència i poder exercir plenament aquest compromís respecte a la transparència, i amb la idea de situar els ciutadans i les ciutadanes al cor del que és la prestació dels serveis públics. És a dir, procurar, en la mesura del possible, perquè no ho perdéssim mai de vista, el que els diré ara, no? Que tot plegat té sentit des de la perspectiva d'un servei públic, d'una administració pública, si, diguem-ne, tot allò que s'organitza està orientat a l'atenció de les persones, a l'atenció dels ciutadans i les ciutadanes. No? Malament rai quan una organització, i particularment dedicada al servei públic, està més pendent d'ella mateixa que d'aquells que són els destinataris doncs, del propi servei públic. No? Per tant, està en aquest marc de la transparència, de fer efectiva la idea de la transparència, no només que hi sigui nominalment, però difícil, diguem-ne, d'identificar a vegades, això pot ser que hagués passat o que ens passés, després hi faré una referència, i òbviament també amb aquesta filosofia, amb aquesta idea de situar en el centre de l'atenció del propi servei públic doncs les pròpies persones, els ciutadans, més que no pas les estructures de l'administració. No?
Aquest és el marc en el qual prenem aquesta decisió i els presentem aquesta iniciativa. Segona consideració. Això ve d'un diagnòstic a partir doncs, del coneixement, perquè això no neix com un bolet, sinó que ve diguem-ne, d'identificar, de diagnosticar bé la interacció doncs, entre l'administració pública de la Generalitat de Catalunya, en aquest cas, òbviament, i la ciutadania o els ciutadans. No? Fixin-se en dades de l'any 2013, un total de 127 milions, s'han atès per part de l'administració de la Generalitat un total de 127 milions de consultes, peticions de tota mena, etc. I per tant, el volum de la interacció és extraordinari, perquè 127 milions en un any, el 2013, de consultes, peticions d'informació, etc., doncs és un volum certament notable. No? Fixin-se que d'aquests 127 milions de consultes, peticions d'informació, etc., n'hi ha 1,2 milió 200 mil, que venen per l'atenció directa personalitzada a través de les oficines d'atenció ciutadana. Això ja és un volum molt notable, 1.200.000 persones directament ateses, personalment ateses, a través de les oficines d'atenció ciutadana. Un altre 1.700.000 ateses personalment, però a través del telèfon 012, de l'atenció telefònica que permet la plataforma del 012. Uns 100.000 usuaris d'aplicacions mòbil diverses que estan disponibles de la pròpia Generalitat de Catalunya. I el gruix, ja ho poden deduir, no? El gruix, 124 milions de visites a totes les webs, a tots els webs de la pròpia Generalitat. La immensa major part, el GenCat, 80 milions. No? Per tant, és sobre aquest coneixement, no? el que, diguem-ne, permet disposar d'aquesta doncs, interacció i d'aquest coneixement precís del que hem vingut fent en aquests darrers temps, que ens hem proposat atendre millor aquests 124 milions de consultes o peticions que es fan a través de la web. A partir de què? A partir d'una banda d'identificar que la pàgina web, tal com s'havia anat configurant amb el pas del temps, no? doncs havia esdevingut el no referent, diguem-ho així, no? Per buscar informació de la pròpia Generalitat. És a dir, abans vàrem identificar que teníem més entrades a través de cercadors que no pas de la pròpia pàgina d'inici de la Generalitat de Catalunya. No? Per tant, aquí ja s'entreveia que hi havia una dificultat, és a dir, quan la gent, i ara s'ha posat molt de manifest, no? doncs entràvem al gencat.cat, doncs diguem-ne hi havia, no? Més aviat, més que informació, hi havia sobreinformació, que això a vegades dificulta la cerca quan el que de fet vol l'usuari, clar, fixin-se que 127 milions, en aquest cas serien els 124, no? A través de la xarxa, 124 milions de peticions i de sol·licituds d'atenció, és un nombre ingent i la gent hi va buscar doncs, informació el més concreta possible. No? Per tant, havíem identificat que a través del portal en aquests moments continuàvem tenint moltíssimes consultes, però que no ens venien a través de les pròpies pàgines web de la Generalitat i ni tampoc de la principal, que era GenCat. No? I alhora havíem identificat també la necessitat, els temps que corren ens hi porten, no? a través doncs, de la multiplicitat d'aparells per accedir a la xarxa, de com avui en dia, doncs, si vols estar a l'alçada de les circumstàncies, has de ser, diguem-ne, t'has d'adaptar als requeriments del que són els propis consumidors, del que som, de fet, els propis consumidors en l'àmbit de la xarxa, que calia oferir un mitjà molt més ràpid, molt més intuïtiu, i de fet vol dir amb un cercador potent. Aquí hi ha, almenys des del meu punt de vista, permetin-me que jo ho digui així, quasi bé deu ser un punt arriscat per part meva, però ho dic també com a usuari, no només com a responsable, no? La necessitat de disposar d'un cercador, a part d'una oferta d'entrada, amb aspectes doncs, que sabem que són els més consultats lligats amb l'espai GenCat, no? que és el temps, el trànsit, el transport públic, la necessitat de tenir avisos d'actualitat, per això no és gratuït que això aparegui així en el frontispici, es pot dir d'aquesta manera, no? La idea de disposar d'un cercador
d'un cercador potent de la pròpia informació i serveis que ofereix la Generalitat, tot ella. No? I tot això, diguem-ne, aquest diagnòstic i aquesta voluntat, no?, de canviar les coses per oferir un servei millor, en aquest volum ingent de 124 milions de consultes i detencions, lligat amb dos factors que també han estat determinants, doncs, en el disseny d'aquesta pàgina web, que abans s'han comentat. Està amb capacitat de ser adaptable a qualsevol tipus de dispositiu i després, i això ho voldria subratllar també, amb una clara vocació inclusiva des del punt de vista de facilitar la navegació per tot tipus de persones que tinguin discapacitats, s'entén, doncs, de caràcter sensorial en aquest cas principalment. Per tant, una mica aquest és el propòsit. Si m'ho permeten quantificar en termes d'objectius, perquè crec que amb aquest tipus d'iniciatives és bo establir-hi, doncs, algun tipus d'objectiu. Ens hem situat un objectiu pel proper any, d'avui en un any, de poder assolir un nivell de valoració per part dels usuaris equivalent a la valoració que ja té en aquests moments la Generalitat de Catalunya en el terreny de l'atenció personalitzada i l'atenció telefònica. Fixin-se, que això també és un indicador que aquí calia fer-hi clarament una millora, la valoració que fan els usuaris, aquests milions d'usuaris que els he dit abans, no?, del que és el servei d'atenció telefònica per una banda i el servei d'atenció personalitzada per l'altra, ofereix una valoració promig, una nota promig de 8,5. I en canvi la valoració de l'oferta web, per entendre'ns, que fins ara teníem, era del 7,5. És evident que són valoracions que es pot dir mitjanament altes, no? Del 7,5 en aquest cas em refereixo. Però està clar que si tu en el terreny de l'atenció ciutadana, quan la fas personalitzada i per telèfon, la gent et posa un 8,5 i quan la fas a través d'internet et posa un 7,5, aquí hi ha un petit gap que creiem que amb això l'hem de millorar clarament i de fet aquest és bona part el propòsit i per això els el situo com a objectiu. És a dir, aquí podrem contrastar d'aquí un any doncs, si aquesta valoració l'hem fet incrementar i l'hem pogut situar en el terreny equivalent doncs de l'esforç que ja s'està fent en aquests moments en l'àmbit, diguem-ne, del 012 i en l'àmbit presencial. Finalment, i per acabar, informar-los que això té un cost de 246.000 euros que s'ha fet a través dels proveïdors del CETITI, com no podia ser d'una altra manera, i en aquest sentit, simplement doncs, per concloure, i a manera de síntesi, no? Subratllar aquesta idea, no? És evident que per qualsevol organització, i particularment qualsevol organització que presta serveis a les persones, no? L'atenció als ciutadans és un signe de qualitat de tota organització. No? I des d'aquesta perspectiva volem estar a l'alçada d'aquest compromís en la qualitat i volem particularment que siguin, i això és el propòsit que té, òbviament, tota la Generalitat amb totes les polítiques i serveis públics que procura doncs, proveir. No? Però volem, i ens volem comprometre encara més, amb la idea de que siguin els ciutadans, les persones, els destinataris doncs, dels serveis públics, autènticament els protagonistes, i que les coses estiguin organitzades de manera més pensant en els usuaris, més pensant en els ciutadans, més pensant en les persones, que no pas en les pròpies estructures. I aquest és, deixeu-m'ho dir en paraules col·loquials, una mica la petita revolució que volem estimular a través d'una eina tan potent per l'abast que té, no?, de tants milions de persones, com ho és un espai web. No? Això és el que els volia dir. Si hi ha alguna pregunta al respecte, doncs a la seva disposició. Sí. Quina durada ha tingut la modificació de la nova... Perdó? Quin temps ha tingut la modificació de la web? Què vol dir quin temps ha tingut? Quant temps ha durat la reestructuració, la elaboració de la nova pàgina?
uns 4 mesos, pel que m'informen. Disculpi, jo aquesta dada concreta no la tenia. Aquests últims 4 mesos, a partir, suposo que vol dir el temps que s'ha dedicat particularment a dissenyar i executar aquesta nova pàgina web. Això no s'explica, un canvi d'aquestes característiques no s'explica si no hi ha darrere un know-how acumulat de molt temps, doncs, que permeti saber allò, fer allò que se'n diu un bon briefing. És a dir, ja no estem a l'època de presentacions de pàgines web, i que per si mateix això ja era una novetat, no? Ara ja, diguem-ne, estem a l'època de fer les coses, doncs, atenent a l'exigència de la societat d'avui, no? I evidentment fer les coses d'aquesta manera no és només els 4 mesos d'execució d'un projecte, sinó que això requereix prèviament tenir molt ben identificat on tenies les oportunitats i on tenies alguns problemes o els problemes. I aquest és el propòsit d'aquesta iniciativa. Jo voldria saber diverses coses. Una, quan entra en servei formalment, quan el podrà visitar el públic? Això estarà disponible a partir d'aquesta tarda, de les 3 de la tarda. Si podeu donar algun detall més sobre l'ús de programari lliure a la plataforma. I tercer, com afecta les webs secundàries de la Generalitat a les webs associades al contingut que no és estrictament del portal. Les? Això explica-ho. Sobre els detalls del programari lliure que demanes, entenc que el Jordi després podrà informar de tot el que convé. La idea és que al final sigui tot l'entorn digital de la Generalitat el que vagi cap a aquesta filosofia, per la pròpia dimensió del que tenim entre les mans. Vam considerar oportú que era idoni fer-ho per fases. Primer el GenCat, la matriu, i la idea seria que el juny del 2015 totes les webs departamentals hagin fet ja la migració cap a aquest nou tipus de web, i quedarien els tercers nivells, que també en tenim alguns, doncs que aquests haurien de quedar tancats en el que quedaria de 2015, i si tinguéssim alguna cua, doncs podríem entrar fins i tot en el 2016. Però allò que s'identifica majoritàriament com a la Generalitat, és a dir, la matriu i tots els departaments, això, el calendari que tenim marcat és el juny del 2015, i a partir d'ara, fins i tot abans d'acabar aquest any, doncs podria haver-hi alguns departaments que hagin fet el viatge. Però en principi, juny del 2015, tot l'entorn departamental ha de quedar tancat. Jo voldria saber quina és l'empresa encarregada. Que faltava. Un moment, pel que fa al detall del programari, abans el web de GenCat es gestionava amb Vignet, i el programari que s'ha desenvolupat s'ha fet sobre OpenCMS, CMS. D'acord? Jo voldria saber quina és l'empresa encarregada, quina és l'empresa que se li ha encarregat la renovació de la web. Doncs això està, els encàrrecs aquests es gestionen a través del CTIT, en el marc dels proveïdors derivats dels diàlegs competitius, i en aquest cas en concret és una unió temporal d'empreses entre HP i BAS, VASS. Sí, a mí me gustaría saber si van a hacer algún tipo de aplicación o alguna parte de esta web dedicada al 9 de noviembre, o si lo tienen pensado. Jo crec que potser no coneix amb precisió què era el portal GenCat. Vostè, aquesta és una web destinada als serveis explícits que presta l'administració, tota ella, de la Generalitat, inclòs, òbviament, tot allò que hi hagi. No? Està al servei d'això, ho he intentat explicar abans, amb millor o menor encert, ja ho jutjaran vostès. Què més? Sí, y me gustaría saber otro, bueno,
preguntar-li sobre tots els temes d'actualitat d'avui. Sí, acabem, si li sembla, si hi ha alguna pregunta més sobre la qüestió concreta i després passem. Hi ha alguna pregunta més sobre la presentació? Vostè dirà. Sí. Bueno, sobre un informe que se ha conocido hoy del Departamento de Inteligencia que acusa al presidente Mas de supervisar comisiones por obra pública. O sea, una pregunta, ¿qué valoración le merece esto? ¿Si conoce algo de esto? Em diu l'informe del Departament d'Inteligència, oi? Sí, doncs no sé si és molt intel·ligent aquest departament, no? Perquè jo comprendrà, diguem-ne, que aquest tipus d'informacions per una banda em fan molta pena, perquè jo crec que això forma part clarament de la guerra bruta que volen practicar alguns, no sé exactament qui, però algú és evident que intenta practicar guerra bruta, no? Que vol dir posar sota sospita absolutament a tothom d'una manera indiscriminada. I evidentment el que no cal que li digui el que és obvi, que això és absolutament fals i lluny de la pròpia realitat, no? ¿Qué més? Sí, otras declaraciones que han salido publicadas hoy sobre Rull, en el que dice que se pondrán las urnas el 9 de noviembre sí o sí. Jo crec que, com que les declaracions les ha fet i les comparteixo, tenen una mica més de matís que el titular que a vegades alguns escullen, no? I no em faci fer com a portaveu del govern de comentarista de declaracions. Jo les subscric, no, com no pot ser d'una altra manera, però no subscric els legítims, si vol vostè legítims, titulars que a vegades generen un efecte que va, diguem-ne, no exactament en concordància amb el que literalment s'explica, doncs, i el context en el que s'explica, no? Sí, y sobre también otra entrevista del presidente Mas hoy en el semanario El Temps, que da toque de atención a Esquerra y además dice textualmente que ganaremos por neuronas y emociones, no por testosterona. ¿Qué le merecen estas declaraciones del presidente? No me comprendrá que si no faig comentarista de declaracions de responsables polítics, menys ho faré del propi president. Pues mira, el que diu el president per part del portaveu del govern, doncs ja s'ho pot imaginar, no? Va, a mi no pot ser d'una altra manera, no? Què més? I ja si s'està preparant ja un plan B, com ja s'ha publicat avui també en alguns sitios per part de la Generalitat. Com, com? Si s'està preparant ja el plan B, que seria fer un pleno en el Parlament, si ha salit por ahí també. Ha sortit a on, perdó? S'ha publicat avui també que, bueno, després de lo que diga el Tribunal Constitucional, si ja s'està preparant un plan B. Bueno, doncs els que ho han publicat, que ho expliquin, no ho sé, jo quedo molt sorprès de determinades publicacions, no? Què vol que li faci? Sí. De fet, quedo perplex, no? De la capacitat creativa que a vegades identifico en algunes publicacions, no? No sé dir-li res més, no? Què vol que li digui? Sí, és clar. Ja ha acabat, vostè? Està bé. Molt bé. Sí, jo. Vostè, què més? Vaja, no sé. Jo li volia demanar per... Allà també et demanen la paraula, eh? Ja us ho anireu repartint. Demà ens tornem a trobar al migdia, ho dic perquè... Vostès mateixos, eh? Jo li volia demanar per una altra cosa que surt pública d'avui, és el tema dels Mossos d'Esquadra, ho publica un diari, segons el qual doncs, un sector dels Mossos estaria preparant-se amb especialistes, exmilitars, etc. Jo crec que això que publiquen, ni els que ho publiquen s'ho creuen, no? Ah, hi ha coses que són tan psicodèliques, eh? Que què vol que li digui, m'entén? Si algú li passa pel cap que ara els Mossos s'entrenen no sé qui per la guerra i tot això, realment és que està molt lluny de la pròpia realitat, eh? No, clar, ara què vol que li digui, no? Com que és fàcil publicar aquest tipus de coses, estic convençut que els que ho han publicat ni s'ho creuen, això. Conseller, ja sé que segurament és una pregunta que correspondria més als grups parlamentaris, però entenc que com que el govern també hi és part implicada i tindrà alguna cosa a dir, si, tal i com es va dient, però encara no és oficial,
els plans per aprovar la llei de consultes serien immediatament quan acabi el debat de política general, és a dir, a finals de la setmana que ve, o hi hauria marge per deixar-ho una mica més endavant, si el govern considera oportú o que seria bo ajuntar-ho amb la consulta amb el referèndum escocès per visualitzar que en un lloc es permet i es fa d'acord amb l'Estat i a l'altre no? Gràcies. Jo comprendrà que dia concret no em puc assenyalar cap, perquè aleshores estaria fent el que no em correspon. El que sí que em correspon o ens correspon com a govern és fer notar que dia amunt, dia avall, ara les coses, doncs, jo aquí no hi haig d'entrar amb tanta precisió, però que d'aquí al 9 de novembre tampoc hi ha tots els dies del món, m'explico què vull dir, i per tant, doncs, a partir d'aquí, simplement que això es tingui en compte, ja ho tindrà en compte segur el conjunt dels grups parlamentaris. De fet, no en conec a cap dels que són partidaris de que es faci la consulta que vulguin introduir cap element dilatori, i a partir d'aquí ja es posaran d'acord, que és a qui els hi correspon, i nosaltres ja hi serem. Arran d'aquest informe que li comentava la meva companya, perquè n'hi ha diversos aquí avui, que apuntaria que el president Mas hauria supervisat el cobrament de comissions, Alicia Sánchez Camacho demana que Mas hauria de comparèixer també a la comissió d'investigació. Alicia Sánchez Camacho ha dit aquest matí que el president Mas hauria de comparèixer també a la comissió d'investigació. I jo què vol que li digui? Pregunto. Què em pregunta exactament? Que valori aquesta petició. Jo haig de valorar aquest tipus de peticions. Jo haig de valorar una petició de compareixença d'una persona que fa 15 o 16 o 18 mesos, he perdut el compte, que té una sol·licitud de compareixença del propi Parlament i que no la compleix. Vostè creu que jo haig de valorar, diguem-ne, d'algú que té aquest comportament que després es dedica a anar assenyalant els altres de que vagin al Parlament quan ella és la primera de no anar-hi? Escolti, jo valoro coses sèries, no declaracions que són impròpies d'una persona que té responsabilitats i que no compleix, per altra banda. No? Ho deixem aquí. Vaja, jo... Bon dia. Volia saber quina valoració en fa el govern de l'enquesta publicada ahir, diria que va ser, que dona un avantatge al sí a Escòcia, al referèndum. Com creu que pot afectar tant a la diada com a la futura votació del 9 de novembre? Gràcies. L'enquesta o el resultat? Perquè sap que d'aquí a les hores, el 9 de novembre s'entén, el resultat el coneixerem, i evidentment quan tinguem el resultat en farem una valoració oportuna. El que a data d'avui sí que ens afecta, perquè ens serveix d'exemple, sobretot pel contrast entre el govern espanyol i el govern britànic, és que a Escòcia poden votar amb tota la normalitat. Allà tenen un debat molt viu en un sentit i en un altre, que és el que ens agradaria que hi hagués aquí, però no tenen el problema que tenim aquí, que és que aquí se'ns impedeix votar, que vol dir exercir democràticament la conseqüència d'un debat viu. I passa això, aquesta és la diferència. Quan hi sigui el resultat, que a hores d'ara doncs, no coneixem, doncs ja farem la valoració sobre el resultat. El fet que tenim i que coneixem és que allà poden votar i aquí no, perquè hi ha una actitud diferent del govern britànic en aquell cas respecte al govern espanyol, no? I que hi ha un debat viu, que ja m'agradaria que hi fos aquí, no? I que al final la gent es pogués expressar doncs, com s'expressa en democràcia, que és votant. No? Bon dia, portaveu, conseller. Al respecte de les manifestacions que ha fet el propi president, que abans esmentaven, o el coordinador general del partit, el senyor Rull, sobre l'eventualitat de la votació i es refereixes com la de la testosterona, la pregunta concreta és... Sense l'aval de l'Estat o amb una possible suspensió del Constitucional, hi ha dos ingredients que s'estan esmentant i voldria saber el seu parer respecte a les dificultats de continuar fent la consulta, que són el reconeixement internacional d'una consulta feta sense l'empara legal estatal i la hipòtesi de que hi hagués una presència a les urnes, una votació minvada respecte a una votació feta amb totes les de la llei, és a dir, que només votessin bàsicament els partidaris del sí. Aquests dos ingredients, quina valoració li mereixen com a elements a tenir en compte de cara a fer o no fer una consulta sense l'aval del Constitucional? Gràcies, conseller.
La posició del govern vostès la coneixen, ve marcada per la, de fet, per la declaració de sobirania. En allà hi havia un conjunt de principis, tots ells junts, jo no els puc disgregar uns o altres, són tots ells junts. Hi ha un conjunt de principis en aquella declaració de sobirania que evidentment doncs marquen, perquè no pot ser d'una altra manera, l'actuació del govern, i un compromís expressat pel propi president, que és que les decisions que s'hagin de prendre, les que sigui, en el context que sigui, totes les hipòtesis des d'aquest punt de vista que es puguin plantejar, les decisions es prendran com s'han pres fins ara, per consens i per la unitat de totes aquelles formacions polítiques doncs partidàries de la consulta. Altre tipus, diguem-ne, de consideració seria trair-me en allò que els vaig comentar fa uns dies enrere, que les especulacions, que eren molt legítimes, molt oportunes, particularment doncs dels grups polítics, però el govern ha d'estar centrat en allò que té encomanat, que és garantir l'evolució d'aquest procés, d'acord, reitero, amb aquells principis que estableix la pròpia declaració de sobirania, que per cert, no, està en vigor, perquè la va analitzar el Tribunal Constitucional, mirin quines coses té la vida, no? I aquest compromís inequívoc de fer les coses mantenint la unitat dels partidaris de la consulta. Sí, bona tarda. Bona tarda. Jo li volia preguntar, davant de tot aquest allau que hi ha aquest dilluns de declaracions, contradeclaracions en el món polític, tant espanyol com català, el senyor president del govern ha dit en concret avui que tenia preparades, ha dit concretament, totes les mesures a la reunió que hi ha hagut de l'executiva del Partit Popular aquest matí. Sí que m'agradaria que contestés, doncs, si el govern espanyol diu que ja té preparades totes les mesures, quines serien per part del govern català les mesures per contestar, o bé si hi ha algun tipus de contesta davant d'aquesta declaració que ja li dic que avui són nombroses, com ha pogut veure fins ara en aquesta conferència de premsa. Gràcies. Jo em temo que de totes aquestes mesures que vostè ara assenyala, que diu que ha dit el senyor Rajoy, sap què és el que lamento? És que en totes aquestes mesures del govern espanyol no n'hi hagi una tan elemental com el fet de poder votar. No hauria de ser tan difícil això, no? Ni tan estrictament vinculat amb la idea de democràcia, no? Ens agradaria, per tant, jo com que no les conec, no les hi puc valorar, aquestes presumptes mesures que diu que el senyor Rajoy té a punt, no? A mi el que m'agradaria és que respectés la democràcia com a mesura principal, que crec que és el que hem de fer els governs democràtics, no? En castellano, puede ser? Esta última, y luego todas las que le hacía antes en referencia al informe, relacionado con Mas, a la entrevista también de Mas en el STEMS. Sí, pero usted me dice en concreto, porque tampoco voy a repetir todo lo que he dicho antes, ¿no? Entero. Bueno. Exactamente, ¿qué le conviene? No. Lo que acaba de contestar al compañero sobre Rajoy. A ver, para empezar. Vamos, una. Luego. Iré, bueno, vamos una por una, sí, ¿no? Porque, vale. ¿No? Bueno, parece ser, por lo que ustedes me dicen, que ha dicho el señor Rajoy, me imagino que en el seno de, ¿no?, dicen ustedes, de la reunión de su partido, parece ser que dice el señor Rajoy que lo tiene, que tiene todo un conjunto de medidas a punto. Bueno, yo no las conozco, Yo lo único que pido es que además sería lo más oportuno para todos, ¿no?, que dentro de estas mesuras hubiera respeto a la democracia y que hubiera una que es elemental en un contexto democrático, ¿no?, que es que se pudiera votar, porque vamos, me parece inconcebible de un gobierno que se considera democrático y demócrata, pues que no permita que se pueda votar. Al final esto tampoco sería tan difícil, y no es tan difícil, y además es lo que va a ser, ¿no? Con lo cual, de todas estas presuntas medidas, insisto, debería de haber una que fuera este compromiso con la democracia y con el hecho de poder votar. Espero que así sea, vamos.
Sí, la siguiente sobre ese supuesto informe de inteligencia que estaría señalando al presidente más de supervisar comisiones. Bueno, muy inteligente no sé si es este informe, ¿no? La verdad, yo estas cosas lo que me dan es mucha pena, ¿eh? Y además da esta sensación, ¿no?, de que hay algunos, que tampoco sabemos exactamente quiénes, ¿no?, pero la sensación está ahí, que lo que hacen es guerra sucia. Que esto no tiene otra explicación, porque esto es una barbaridad. Esto, insisto, no es propio de, usted me dice, de un servicio de inteligencia. Yo no lo sé, pero en cualquier caso, realmente hacer las cosas así, que es con esta voluntad, ¿no?, de, digamos, de ponerlo todo bajo sospecha, pues esto me parece inconcebible y, evidentemente, en cuanto al fondo, pues vamos. Me parece absolutamente impresentable que hayan este tipo de acusaciones, ¿eh? Porque esto es más lejos que la realidad, el infinito, ¿no? Sobre las declaraciones de Rull diciendo que saldrán las urnas el 9 de noviembre. Sí, bueno, sí. Yo suscribo las declaraciones del señor Rull, no los titulares que algunos ponen por ahí. Claro, las cosas se tienen que leer todas en su entero contexto, ¿no? A partir de ahí, como que a veces, y será tan legítimo como usted quiera, ¿no?, pero no hay neutralidad en el terreno de la información, y usted lo sabe perfectamente, ¿no? Se juega, ¿no?, con las declaraciones de unos y otros para presentarlas a partir del interés que le pueda pensar que le va mejor a quien lo presenta de esta manera, ¿no? Y valorar las palabras, las declaraciones de Mas en esa entrevista del Temps, en la que se mostraba un poco decepcionado con Esquerra y que se ganaría no por la testosterona. Estas son sus conclusiones estrictamente, ¿no? Yo, como se puede imaginar, no voy a valorar las palabras de como sabe todo el mundo, quien es mi jefe, faltaría más, el portavoz del Gobierno, valorando las palabras de un presidente. Vamos, hasta aquí hemos llegado, ¿no? Ya, pues están ahí, pues cada cual que las interprete en función de su interés y de su buena voluntad, que esto también estaría bien, ¿no? ¿Y si están ya preparando ese plan B de cara a la respuesta del Gobierno y del Constitucional? ¿Esto es el plan B de quién? De la Generalitat. A no poder votar, me refiero. A ver, a que se lo... Hay una información que dice que hay... No, usted me pide que yo comente una información que hoy aparece sobre... No se quede plan B. Bueno, pues se lo pregunta a los que le han promovido esta información. Ustedes saben cuál es nuestro plan, que es votar. Y no otra cosa. Sí, le quería preguntar también por el tema de los Mossos que se publica en el diario El Mundo. Presuntamente, algunos miembros de la policía catalana estarían entrenándose. Oiga, seamos algo serios, ¿no? Si se puede. Es que ni los que han publicado eso se lo creen, porque vamos, esto es más que psicodélico, ¿eh? Y claro, es desconocer en toda su profundidad y extensión lo que es y lo que son los Mossos de Escuadra y cómo funcionan las cosas en esta vida, porque vamos, insisto, en el terreno, digamos, de la contaminación igual puede colar, pero yo creo que no se lo creen ni los que lo han publicado eso, claramente. Els que no hi sou habitualment, això és comú, eh? No passa res, eh? Vull dir, no. És el que hi ha, eh? I que per molts anys, eh? Moltes gràcies a tots.